primer i únic. Primer i únic. En el futur segurament canviarà, no? Perquè la... el pool de candidats augmentarà i tindrem gent d'aquí de la casa doncs, que tindrà ganes de fer-ho, però de moment primer i únic és una de les petites coses que un pot dir amb satisfacció. Intentaré fer... Aquesta anècdota sempre em surt molt llarga, intentaré ser curt, no? En el moment que jo havia de decidir quina carrera, era quan teníem en total en el sistema, no sé, igual teníem 14 o 15 llicenciatures, no hi havia més, no? Amb els noms clàssics, no? Doncs ciències, economia, dret, medicina, jo anava descartant, no? Una manera de prendre decisions és descartar tot allò que no t'acaba de convèncer, no? I al final, ostres, periodisme. I a més fet des d'una universitat pública, no des de l'escola de l'Església, que era el lloc natural. Pues, i això on es fa? En una universitat que es diu Autònoma. Ah, i on està això? Al carrer Egipciaques. Em vaig a Egipciaques, em poso a fer cua, no hi havia cap dels sistemes actuals de preinscripció, no, tu feies cua i si tenies el número entraves, i si no, pues mala suerte, no? Jo vaig tindre mala sort, no? En el moment que m'anava apropant a la finestreta, surt un senyor, tanca la finestreta i ens diu, s'han esgotat totes les entrades. Ara bé, aquí en la finestra del costat estan matriculant per economia. Jo vaig mirar la finestra i dic, pues mira, ja que estoy aquí, em matriculo d'economia. Bueno, va ser una gran decisió, la veritat, no? I segurament m'hagués agradat més fer periodisme, perquè m'atreia molt la possibilitat de, no sé, traslladar el teu pensament, les teves idees, a través també de la informació, no? Però bueno, al final, doncs, les circumstàncies dels daus que determinen la nostra vida són les que són, i ben content. A Mansolà vaig estar primer un any de vicerrector d'investigació amb el Lluís Ferrer, que compartíem el vicerrectorat, i ja als 7-8 mesos el que era vicerrector de professorat, en Tomàs Ibáñez, doncs estava molt cremat i va decidir que no podia continuar i plegava, no? Llavors el Solà em va dir, mira, em va dir, no em va ordenar, però em va dir que em canviaven de vicerrectorat i que passava a professorat, amb gran alegria meva, però va ser una molt bona experiència, la veritat. I no tinc la tira de bons records de la gent amb la qual vaig aconseguir treballar i fer amistat, no? Que això és molt important, no només treballar, sinó aconseguir una certa pinya de confiança amb les persones que treballen professionalment en el rectorat. Possiblement ens vam creure una directriu que emanava de la Generalitat, no? Ens la vam creure, jo crec que la vam aplicar, i és, la directriu era molt senzilla, no? Però veureu que tenia la seva lògica fer-ho, era, hi ha masses graus. I recordo el conseller que ens explicava, no recordo el número, però que parlava de que hi havia a Catalunya 400 graus, no? I jo, pum, pensava, ostres, quan jo era jove i havia de decidir quina carrera, hi havia 15 llicenciatures i era un problema, imagina't 400, no? I que hi havia masses graus i que s'havia una mica com transformat l'espírit inicial de Bolònia, de que els graus havien de ser graus generalistes, no? Un gran piràmide, i la piràmide estava com invertida, no? I ara teníem tants graus superespecialitzats, no? I ens ho vam creure una mica acompanyat de el fet que també va canviar, en aquell moment, va canviar el sistema d'injectar recursos pels nous graus, no? Es va passar del model en el qual un nou grau venia acompanyat d'una motxilla de diners per implementar-lo, a un model en el que això no passava. Per tant, continuar la dinàmica d'incrementar graus per captar recursos era totalment il·lògic. Quan tu incrementes els graus, si el volum de recursos és constant, els has de repartir entre més
graus. Per tant, la conseqüència era que més graus implicava més esforç i menys recursos. Per tant, tenia tota la lògica no fer-ho, no? I vam ser sumament prudents per evitar, doncs, fer caure la universitat en una petita trampa, no?, de creixement fals. Aquí nosaltres creiem, jo crec que no nosaltres, sinó nosaltres també, no? En general, el col·lectiu de professorat de la universitat té la gran virtut de que té una inserció internacional important. Llavors som conscients de que si volem que la universitat estigui en el mapa, ha de ser un mapa en el qual estiguem visibles, sí? No estaríem visibles si només estiguéssim en un mapa local, no? Per tant, has d'obrir una mica les finestres, començar a programar coses que tinguin la possibilitat d'atreure gent d'altres llocs, programar les mateixes coses, però amb un idioma que sigui obert a aconseguir, doncs, persones, sobretot ara que estem en Europa, on la llibertat de circulació, en principi, és total, no? Sí, sí, vam tenir la satisfacció de ser la primera, no sé si ara n'hi ha alguna més, no? Però en aquell moment vam ser la primera universitat espanyola, catalana i espanyola, en Coursera, no? Que era, i continua sent una mica la xarxa de programes d'aquest estil més ample del planeta, no? Per tant, sí, molt bé. Mira, aquestes idees acostumen a sortir en reunions de brainstorming, no? De, va, vinga, tu què penses, tal, vinga, hem de fer coses que es puguin fer, que siguin factibles i que no siguin un llast per a la universitat. Al contrari, no? Que ens permetin agafar volada i tindre una recuperació per vies no monetàries, però sí de prestigi per a la universitat, no? I va sortir això. La vicerrectora González va fer les gestions amb la gent de Coursera, ells estaven encantats i mira, van tindre allò, no? La iniciativa i l'oportunitat que l'autònoma tingués en aquell moment el trademark de ser la universitat innovadora i puntera en aquest tipus de cursos. També, fixeu-vos que això és una mica allò, està en la ona, no? Diguem-ne, la societat nostra, doncs, es mou de vegades per uns impulsos genuïns, però impulsos, no? De que ara es posa com de moda certa cosa, no? L'emprenedoria es posa de moda, no? I l'emprenedoria és una manera d'intentar dotar els nostres estudiants, no?, d'una visió del món diferent a la visió de l'alumne que està assegut a classe, pren les notes, fa els exercicis... No. Tu has de ser també protagonista de les teves iniciatives i, en particular, has de tenir iniciatives, no? Per tant, tot això al final era crear un entorn en el qual es pogués potenciar aquell estudiant que tingués aquesta innata capacitat, no?, de ser emprenedor. Penso que va quedar més en una cosa de cara a la galeria, en aquell moment, ara no ho sé, que en una cosa realment efectiva, no? De nou, els impulsos aquests, no? La societat ha d'estar ben incardinada entre el sector públic, el sector privat, les universitats, pum. Llavors es crea la plataforma del Club B30, no? Amb participació d'ajuntaments, tutti quanti, no? I després, un cop s'ha creat, què? On volem anar? Què volem aconseguir? Com ho volem aconseguir? Va quedar la cosa una mica com esmortida, però bueno, en la vida has de provar coses, algunes funcionen bé, altres funcionen no tan bé, i és com la selecció natural, no? Anem mutant i algunes mutacions són favorables i algunes no ho són. Pues aquesta era com una mutació que tocava explorar, no? Amb això vam ser prou actius, no? D'intentar també sense que generés un llast econòmic a la universitat, estar actius en xarxes que, sent petites, et permeten un més gran protagonisme, no? Perquè la gran xarxa, ara no recordo com es diu, la European bla bla bla, que no... Va, és igual, hi ha una gran xarxa d'universitats...
És igual. Si hi ha una que està a la UB, que nosaltres no estem, i que la UB utilitza molt, doncs, quan fan les reunions anuals per sortir a la foto i aquestes històries, no? Que està bé, s'ha de fer, perquè forma part del màrqueting que necessitem nosaltres tirar endavant per transmetre al nostre entorn que existim, no? Però també una mica, després de tot això, quan les coses són massives, la possibilitat de tindre incidència i protagonisme és molt limitat, no? I la YERUN era allò, la Young European Research Universities, no? Ens permetia una mica, doncs, no dominar el procés, però tenir una paraula important en la dinàmica del procés d'aquesta petita xarxa d'universitats, no? I per això vam fer-ho, no? I els costos eren limitats, molt reduïts, i la possibilitat de generar externalitats positives amb les universitats germanes era elevat. Però no érem anònims. En les grans xarxes, les universitats acaben sent anònimes. En les petites xarxes, no. El programa que hi de... el COFAN. El programa COFAN també era un programa en el qual vam ser la primera universitat pública espanyola que va obtenir recursos, no? I ens permetia, doncs, també obrir les finestres i captar talent de l'exterior, no? I va ser un programa, ens va costar molt, perquè hi havíem de participar nosaltres, co-fund. La Unió Europea et dona uns recursos, però espera que tu també hi col·loquis uns recursos, no? I vam aconseguir col·locar uns recursos en aquell moment que eren els que provenien del Banc de Santander, que estaven pensats per beques postdoctorals, i això va ser un programa que va permetre multiplicar la potència de la captació de talent, no? Perquè ens permetia sumar els nostres recursos, més els recursos considerables i molt generosos de la Unió Europea, per poder tindre professors de qualsevol lloc de la Unió Europea per integrar-los amb nosaltres. Sí, el model famós, inoblidable, ministre Wert, no? Va treure un decret que incluïa bastantes coses diverses, no? Una de les quals era la dedicació del professorat, no? I primera vegada en la història del país es contemplava, des del punt de vista legal, la possibilitat que la dedicació del professorat fos variable en funció d'uns indicadors de recerca. No estàvem obligats a fer-ho. Això és una cosa que la gent de vegades oblidem, no? El model de dedicació variable és un marc, del decret és un marc perquè si les universitats decideixen actuar, tinguin una referència. Nosaltres haguéssim pogut continuar decidint, tothom és igual. Tothom fa 24 crèdits, sigui senyor, senyora, jove, gran, bo, dolent, implicat, no implicat. Bueno, van decidir aprofitar la possibilitat aquesta, doncs, per introduir un sistema d'indicadors que recollís més fidelment la feina del professor. Perquè fins aquell moment no la recollia, no? Per tant, vam agafar el marc de referència i també el vam enriquir, vam intentar enriquir-lo, introduint altres elements que complementaven els elements del decret Wert i permetia un més gran reconeixement també de la diversitat de perfils que tenim en la nostra universitat. I jo crec que va ser important, de fet, es continua aplicant el model, no? Amb algunes, sempre, els models sempre tenen petites variacions i modificacions al llarg del temps, em sembla perfecte, així s'ha de ser, a més, però es continua aplicant, la gent està contenta, pues, escolta, segurament hem recollit un principi, no?, de reconeixement de l'activitat plural i diversa de la universitat, que abans no existia, i tothom se sent una miqueta millor reconegut. Una de les coses que més malestar et produïa era veure el tracte discriminatori de la Generalitat envers les universitats, no? Grosso modo, no? Si el pressupost de la Generalitat es va retallar en un 10%, que va ser aproximadament aquest número, el de les universitats va ser un 20%. I dius, ostres, per què?
És que no estem fent la feina que ens encomana la societat? Santo de què? Hem de patir una retallada econòmica que és el doble de la que està patint la resta del sistema públic de l'administració a Catalunya. No? Això et produïa molt malestar i molta frustració, perquè per més malestar i emprenyament que t'agafi, no pots fer res, més enllà de barallar-te per intentar revertir-lo. No? No vam tenir èxit en aquell moment, ni sembla que de moment hi ha hagut cap canvi. O sigui, allò va ser una, llenguatge col·loquial, una clatellada profunda al bon funcionament de la universitat, en general a Catalunya, no només l'autònoma. Això va ser un regal del govern central, no? I com són incapaços de controlar la despesa, en el sentit pressupostari, s'inventen restriccions concretes, no? En particular de la taxa de reposició, no? Mira, per cada persona que es jubili pots reposar el 10%. Per tant, per reposar una plaça, nosaltres necessitàvem que es jubilessin en un any 10 persones. Això va passar durant els 4 anys del mandat, on la taxa de reposició va ser del 10%, i ja en l'últim any la van liberalitzar una miqueta, no recordo a quin percentatge, però va quedar una mica ja doncs, flexibilitzada per intentar donar una mica de capacitat de respirar a les universitats. No? I a més, paradoxalment, el procediment de la taxa de reposició no va tenir pressupostàriament cap èxit. Cap èxit. L'únic que va aconseguir era molestar profundament a les aspiracions de moltes persones en poder-se estabilitzar, com era el seu dret. No? I t'ho explico en un moment, Lucas. Tu no podies treure una plaça a concurs, o sigui, només el 10%, però podies continuar gastant els recursos pressupostats. Per tant, quin és l'avantatge d'això? Cap ni una. Cap ni una. Ara, de cara a la galeria, doncs el govern central podia dir «Hemos controlado los gastos de personal permanente en las universidades». Permanente. Els gastos de personal eren els mateixos. O sigui, un absurd integral, no? Que ha fet molt mal, no només a la universitat, sinó a la universitat i en general a qualsevol administració pública que ha estat subjecta a aquesta arbitrària limitació. El PDI era el 10% i el PAS era el 0%. 0%. Fins que al final també es va aconseguir, després de moltes pressions, es va aconseguir doncs, que hi hagués un tractament una miqueta més equitatiu entre totes les peces que composen la universitat. No? El 10% és fatal, però el 0% és horrorós. No recordo els números, però els havíem calculat, no? De com anàvem demogràficament, com ens anàvem envellint i percentatges enormes, enormes de personal permanent de la universitat en una franja d'edat elevadíssima, no? I sense cap entrada substantiva per la part inicial de la carrera professional, no? I tremendo. Vam endegar una, els detalls de les quals tampoc ara no venen al moment, que va ser un petit pla de salvar el soldado Ryan, no? Pels postdocs. Perquè els postdocs havien entrat en la universitat amb unes condicions i que després, al llarg del procés de les retallades, es van anar endurint i també adulterant, no? I una mica se'ls va canviar les regles del joc del partit sobre la marxa del partit, no? Llavors vam intentar, doncs, trobar una petita sortida que no fos gravosa econòmicament, però que permetés que d'alguna manera les persones que havien entrat com a postdoc amb un cert desig de manteniment de la plaça tinguessin una petita oportunitat. No una gran, perquè la restricció econòmica no ho permetia, però sí una petita oportunitat de consolidació.
aquesta va ser una iniciativa nostra, i era una manera d'intentar pal·liar allò que havien causat uns altres. O sigui, al final els perjudicis econòmics recauen sobre els estudiants i les seves famílies, no? Perquè per intentar pal·liar la retallada pressupostària, parcialment i només molt parcialment, la Generalitat va acceptar que les matrícules que permetia el decret verd, que també introduïa una flexibilitat en el cost del crèdit, estiguessin la franja més alta possible de l'interval, no? Per intentar compensar. Clar, això, diguem-ne, recau sobre qui no té cap responsabilitat, és l'estudiant i les seves famílies, i vam pensar que havíem de trobar també una petita manera d'intentar pal·liar, compensar, en aquelles persones que precisament tenien unes condicions econòmiques més desfavorables, no? I per tant, pum, beques finestreta i intentar trobar petites solucions a grans problemes. Les beques d'equitat van ser, no sé actualment, no? Però van ser una altra... Estic buscant la paraula per no ser ofensiu, no? Però una altra fal·làcia. Resulta que les beques d'equitat consistia en que la matrícula dels estudiants que tenien un nivell de renda per sota de no sé quin llindar, no? Se'ls oferia una reducció en el cost de la matrícula. Però aquesta reducció la pagava la universitat, no la Generalitat. És a dir, per la Generalitat ho anunciava en el seu programa de beques d'equitat, però s'oblidava de fer la referència clau, i és que el finançament era de les universitats. Pel senzill mecanisme que se't reduïa el pressupost pel valor de la compensació en les matrícules dels estudiants. Jo t'he de donar 100, però com he pagat, Generalitat, 10 en beques d'equitat, només et dono 90. Jo així legislo i canvio el món. Es van com sumar diverses coses, no? Doncs el malestar d'un increment de matrícules sobtat que ningú esperava, no? Amb un malestar més de caire socioeconòmic, sociopolític, no? Per intentar, doncs, generar una olla bullint que generés molt soroll i també molestés els causants del problema, no? Que no érem la universitat, sinó que venia de fora de la universitat, no? Però com les olles bulleixen en el foc que tens a prop, bullia aquí, no bullia fora, bullia en la pròpia universitat. Però bueno, ja sabem que és el normal. Va ser dura, no? Va ser dura sobretot perquè continuo pensant que no tenia cap justificació, no? Perquè els arguments eren... Deixeu-me recordar-los. Els arguments eren l'incompliment d'uns acords de claustre de l'època de la rectora Ripoll. Tots aquells acords s'havien complert. Tots. I ho vam demostrar documentalment en un claustre, no? Per tant, al final dius, quin era el motiu real d'ocupar el rectorat? Uns acords de claustre que ja s'havien complert? Si s'havien complert, perquè ocupaves. És una experiència divertida, perquè des de dintre veies també com la dinàmica de la protesta no era lineal. La dinàmica de la protesta, doncs, fluctuava en funció de criteris que no eren els que, en aparença, motivaven la queixa. Som un petit, la universitat és un petit país, no? Amb les seves fronteres, i per tant passen coses. Les coses van ser també dures, no? Perquè sempre, històricament ho podeu verificar i comprovar, no? Sempre que hi ha una necessitat de retall pressupostari, sempre cau sobre la inversió. Sempre.
Inversió en I+D, la inversió en carreteres, la inversió en sanitat, sempre, sempre. Perquè les despeses d'infraestructures i d'inversió no surten al carrer a manifestar-se, perquè no les rep directament ningú. És una reducció pressupostària que té efectes indirectes, no directes. No? I en el cas de la recerca va ser clamorós. No? És mentia, i ho dic en paraules que quedin ben gravades, no? És mentia dient quin era el volum de recursos dedicat a recerca, perquè no s'acabava de dir que d'aquest volum de recursos dedicat a recerca en els pressupostos de l'Estat, la quarta o la tercera part eren préstecs a empreses, que després no demanaven. Després no demanaven. Per tant, de cara a la galeria es podia dir que s'havia mantingut relativament el volum d'inversió en I+D, però no quedava clar que el que s'havia fet era una substitució d'un tipus de recurs, era la subvenció directa a les universitats i centres d'investigació, per un recurs que eren préstecs a les empreses que després no es demanaven. I per tant, el receptor, de nou, de la davallada considerable en recerca van ser la majoria de les universitats, CSIC, etc. És fruit del personal, és el factor clau, i després també és fruit d'una, com t'ho diria, de la tecnologia de la recerca. La recerca té un cicle, no?, de 5, 6, 7 anys, i els resultats que veus avui són les coses que es van iniciar fa 5, 6 o 7 anys, en funció del món concret, ciències, biociències, socials, etc. No? I aquest cicle vital de la recerca, no? Llavors, fins i tot quan la reducció pressupostària en inversió en recerca és considerable, els efectes no es veuen fins que no s'ha consumat el cicle. I, per tant, el moment que es consumi el cicle, doncs veurem aleshores si fem o no. I hi ha un punt en el qual la capacitat de la gent per substituir les mancances de recursos té un límit. Té un límit, especialment en els sectors on la inversió en infraestructura és important, ciències, biociències, medicina. No? Si no es reposen els instruments, no es reposen les màquines, si necessiten els estudiants per fer pràctiques, o els investigadors per fer recerca, doncs al final les coses decauen. És inevitable, no... és llei de vida, llei natural. La seu de l'ICTA i l'Institut de Paleontologia de Catalunya, crec que es diu, no? Ens va produir una immensa satisfacció l'inaugurar-ho. En aquest cas va ser inaugurar-ho, perquè els diners provenien d'un acord pressupostari de l'època del president Zapatero, la tira de temps, no?, que van permetre fer l'ICTA. No? Però, de nou, des del moment en què es va aprovar en els pressupostos dedicar una partida a aquesta infraestructura, al moment en què es va acabar manifestant la infraestructura, va haver un cicle. Vam tindre la sort de poder fer la inauguració del cicle, quan, de fet, l'inici va ser en l'època de Lluís Ferrer o principis de l'Anna Ripoll. Això va ser una cosa que va ser satisfactòria, però dèiem, aquesta és la inauguració del nostre mandat. No una inauguració, és la inauguració del mandat. I a part d'aquestes, poques coses més. En termes docents vam aconseguir, després d'una dura lluita, recursos de la Direcció General per la unitat docent de Sant Pau, va quedar a la mar de bé, però no es necessitava perquè l'edifici aquell antic històric estava en condicions dolentes i fins i tot perilloses. No? I aquí sí, mira, finalment, després de molta insistència i molta duresa, vam aconseguir
que el finançament provingués de la Generalitat i el taulí. I el taulí sí que va ser, des del punt de vista docent, una aposta nostra, no? Perquè entres i quan analitzes, fas el primer balanç de situació de com estan les nostres facultats, el taulí era tràgic. Portava funcionant 5 anys, 4 o 5 anys, 5 anys segur. Portava funcionant 5 anys, no tenia cap professor permanent, excepte un, que s'hi jubilava, i les instal·lacions eren manifestament millorables. No? Llavors aquí sí que vam fer una aposta forta perquè el taulí a poc anés convergint en recursos i competències amb les altres unitats docents, perquè ens dona un valor afegit molt important. És que està en el Vallès. És la Facultat de Medicina del Vallès. I ara té una altra, que és la de competència, que és la de Vic, no? amb la nova Facultat de Medicina de la Universitat de Vic, però en aquell moment el Vallès, l'única Facultat de Medicina que tenia era la nostra. No? I Barcelona està molt bé, estem molt contents de les unitats docents de Barcelona, però està en un entorn molt competitiu. No? Tens la facultat, les dues seus de la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona, la que compartim amb la Pompeu Fabra en l'Hospital del Mar, etc. Està molt bé, però com a valor afegit extra, la unitat docent de Parc Taulí la consideràvem clau. I per això vam fer l'esforç que vam fer. Sí, sí, això és conseqüència de tindre un vicerrector convençut, que era en Manel Sabés, i també d'una certa tradició, de que l'Autònoma havia estat la primera universitat de Catalunya en impulsar medides mediambientals de sostenibilitat. No? Això ja venia també del moment del mandat del Carles Solà. No? Es va crear l'oficina que tenim al rectorat, es va continuar mantenint les activitats, no? Però vam pensar que era moment de donar un impuls, no? I afegir a sostenibilitat el de saludable. Perquè bueno, la salut de les persones també és un element de sostenibilitat social, no? I és important doncs, ajudar en aquestes línies tot el que es pugui. No? Però de nou, tot el que es va fer va ser gràcies a la gent professional del rectorat i a tindre un vicerrector militant. Vam recuperar la festa major en contra d'algunes opinions en el campus, no? Però realísticament parlant hi havia dues opcions. Continuar-la prohibint i assistir a l'espectacle horrorós de brutícia que es generava, o acceptar-la i intentar aleshores que es fes en un entorn que no atentés contra la dignitat de l'Autònoma com a institució. No? I no hi havia més. I vam optar per la segona. I va funcionar. Va funcionar, vam aconseguir doncs, que no fos una festa que no acabava mai, sinó que acabés a unes determinades hores. No va haver cap incident mai destacable de problema de salut de ningú. Es va garantir la higiene del campus i l'endemà el campus estava immaculat. Jo crec que això ja venia d'una certa voluntat de fer-ho, no? També de nou, ens movem per impulsos, la societat cada vegada més es mou electrònicament en tot, no? I també faltava una mica entrar en aquest aspecte. No? Per tant, doncs, vam fer el que vam poder perquè això tirés endavant. No? Té certs avantatges i té certs inconvenients també, no? Un gran avantatge és la immediatesa i la netedat de tot el sistema i que no implica doncs, obrir oficines electorals, gent que ha de deixar de fer la seva feina, no? I dona molta comoditat en l'actuació. Un inconvenient, en alguns casos, és que una mica es perd
l'intríngulis del que és d'una campanya electoral, no? No només el rectorat, sinó sindical, estudiantil, doncs, bueno, la vida social també és una vida en la qual compartim coses, moments, espais, no? I si tot ho fem digitalment, guanyem eficiència, flexibilitat, seguretat, velocitat, rapidesa, etc., però perdem una mica el caliu del que és un procés electoral, no? I per aquest motiu que quan vam convocar les eleccions al rectorat vam decidir que es faria per la via tradicional, per garantir, doncs, no sé, la tradició, si voleu, però és important. Les tradicions són importants, no? I que la gent pugui exercir el seu vot de manera visible, no? I fins i tot, pam, posant la papereta en la cistella, doncs, bueno, dona vida. Hi ha més caliu social, no? Que si la cosa és una cosa purament electrònica, que és molt més freda. Bueno, són opcions. La Colita va ser un honoris causa heredat, eh? Va ser entrar i honoris causa, no? I era una iniciativa del rectorat de l'Anna Ripoll, provenia, crec que, de la Facultat de Comunicació, no? I nosaltres ens vam adaptar i vam procurar, doncs, ser totalment complícits amb el que l'equip anterior havia endegat, no? I la resta, doncs, recordo alguns, sí, són moments especials, no? Recordo alguns, no? Particularment, no els mencionaré directament, no? Perquè en alguns casos, doncs, hi ha hagut problemes. Un famós biòleg, no diré el nom, va haver de dimitir de la seva universitat, no? Perquè van haver problemes seriosos d'acusament. Això no és causa nostra. I nosaltres, diguem-ne, quan... Nosaltres, vull dir, la universitat, eh? Quan hi ha una proposta d'honoris causa, doncs, essencialment, hi ha dos grans criteris que mirem, no? Que es miren, no? Un, la contribució científica de la persona, i en tots els casos és innegable, no? I la segona, que aquesta persona hagi tingut algun tipus de lligam amb la Universitat Autònoma. Perquè nosaltres, la tradició de l'Autònoma ha estat sempre que els honoris causa eren acadèmics, no músics com el Woody Allen, que tocava la flauta el dia que se li va concedir l'honoris causa en una altra universitat, no? Nosaltres volíem acadèmics, i els acadèmics nosaltres sabem com mesurar-los, no? Quin currículum tenen, quina trajectòria professional han fet, les personalitats. No hi ha manera. El món és molt gran i molt complicat, i podem mesurar el que podem mesurar. El que sí que puc dir és que des de les garanties acadèmiques, els honoris causa, tots els honoris causa d'aquesta universitat, han estat sempre persones de primer nivell científic. Ens van venir a visitar uns coreans d'una universitat de Corea que estaven interessadíssims en tenir professors espanyols i d'espanyol, i bueno, vam fer lo típic, ens vam reunir amb ells, vam parlar, etc., no? I llavors ens van invitar a que anéssim a visitar aquella universitat, no? Però quan van marxar van dir, no anirem mai, perquè era una universitat que està precisament en la zona desmilitaritzada de Corea. Ostres, anem allà. Ens va venir a mi i al vicerrector d'Internacionals, Lluís Quintana, una imatge d'una pel·lícula de James Bond a Corea, en la zona desmilitaritzat, ni que ens invitin. El dia que anem allà està ja la guerra. Fantàstic, eh? Fantàstic. Un, per la possibilitat de servir a la meva institució, eh? I retornar un 1% d'allò que l'institució m'ha donat a mi. Això ja és una satisfacció profunda. Dos, les persones que acabes coneixent, tant
les persones que treballen al rectorat, no? Com persones que treballen en altres àmbits d'altres facultats, no? Que no tens les coincidències necessàries per poder entrar en relació amb ells, i això és molt enriquidor i, per tant, és fantàstic. La millor experiència professional.